Aquí comença la cresta de los portillones de la Maladeta. La Maladeta està ja ennubladeta, o al cim només. I aquí comencen els propis. El Jordi està aquí, estarà per aquí. Ja hem fet un primer resalte i aquí tenim el senyor Jordi i anem cap al segon i al tercer, ja cap a una mica més complicat, però on hi ha unes vistes a mèdies, però brutals. Aquí el Jordi va sortint d'aquí una canaleta petita, la roca molt descomposta i molt cabrona, però bueno, ja per fer 2 metres, però bueno. Sí, tens el violet. Aquí estem fent ja els últims trams d'escalada. Això sí que ha anat bé, eh? Ahí. Ui, va. Molt bé. Aquí acabem de fer una reunió per fer un últim pas, bueno, això creiem. Allà ja està el Jordi assegurant que hi ha aquesta trepadeta. És bastant, ara, així, força vertical, la veritat. Però ja estem al cim, quasi. Ja estem a l'alçada del portillón. Està brutal. I el glaciar per aquí. I tota la cresta. Ja feta i ara tinc les vistes del Coronas, pico en medio. Opa! Com ho tenim? Ja tenim aquí el cim. Bueno, hem vist que faltava una última trepadita, però fàcil. Ja sense l'encordada. I s'ha obert a la Neto. Espectacular. Ara sí, hi ha el cim. Mare meva, tu. Aquí està guapíssima. Amb la calma, són quasi les 5. Però ara ja baixar. Glaciar guapo. Las Maladetas occidentales. Sí, una bona cambra, un refugi. Sí. Al fons. Aquí estem fent un destrepe per arribar a l'Abadies. Ahí está. Summit. Toma ya. Mira el maldito. Y la Maladeta.
Ja arribem a la reclusa, aquí baix, a la sombra. Ha sortit el sol al final, però vamos, esplèndido. Vaya baixadeta, toca collons. Fins aquí la cresta dels Portillons.